Benvinguts una setmana més a aquestes entrevistes sobre els Premis Emprèn, sobre premiats en edicions anteriors dels premis que otorga la Diputació de Tarragona. I avui concretament tenim un projecte premiat al 2013, com és el Premi pel Cubi Kayak. I tenim amb nosaltres el Jacint Subirats, benvingut. Hola, bon dia. Felicitats. Gràcies per aquest premi. Gràcies. Un projecte que es presenta com a innovador. A veure, com hem d'entendre això del Cubi Kayak? En què consisteix? Bueno, el Cubi Kayak va ser sobretot molt innovador en el moment, perquè això és un projecte que va començar el 2013, i era un moment on compraves uns kayaks enormes que la gent no sabia on guardar-los i com transportar-los, o els llogaves. I Cubi Kayak va sorgir de la idea, doncs, de tenir una cosa que fos rígida però alhora fàcil d'armatzemar i de transportar, que pesés poc, que es muntés ràpid i que a l'aigua, doncs, funcionés molt bé. I tinc entès que tot va sorgir una mica per cobrir les teves pròpies necessitats com a usuari amant dels kayaks, no? Sí, sí. Aquesta història l'he contat, la gent deu estar avorrida, però sí, és així. És a dir, jo ja feia anar aparells d'aigua en kayaks o kayaks inflables o coses similars. El que passa que on vivia jo era difícil baixar a la platja perquè era un caminet una mica abrupte, i tant per pes com per volum costava. Jo portava moltíssims anys dient, m'he de fer alguna cosa que serveixi, doncs, que sigui rígid, però perquè d'inflables em vaig provar i no em van agradar el resultat. I una vegada, quan vaig veure els materials que creia que serien útils, me'ls vaig fer. I va ser llavors que vaig veure que a les platges tenia molt d'èxit i que la gent em deia, oh, ho has comprat, això? El Decathlon? Tothom de Decathlon? No, me l'he fet jo. I d'aquí va sorgir, no? Per a res va començar en un brainstorming d'empresa, de dir, ah, anem a fer alguna cosa per fer una superempresa i fer-nos tots rics. No, la veritat és que no. A vegades, precisament, buscar, de cobrir necessitats que no estan presents en el mercat, és com sorgeixen aquest tipus d'idees. Sí, de fet, inclús les empreses que volen adinerar bé les seves coses ja tenen aquesta premissa, no? Però això simplement és al revés, és una cosa que et fas per tu i que l'èxit el veus als ulls de la resta de la gent, no? Tu hi estàs satisfet perquè és el que volies, però a la resta de la gent dius, potser també molta més gent tenia aquesta necessitat, no? I va, doncs, ens tirem una mica a la piscina i anem a fer-lo a empresa. Un cop fabricat el producte, no sé si el producte inicial era igual que l'actual o ha anat evolucionant. No, clar. Va arribar el moment de muntar l'empresa. Això com va sorgir? No sé si has estat sol, s'ha estat format amb un equip? No, sempre hem sigut un equip de tres socis. I al principi, bueno, al principi vam tenir la sort de que ens el van fer. És a dir, jo quan vaig fer el meu primer, el vaig fer a mà amb polietilè extruït, amb un ganivet de cuina, molt ben afilat, per tallar-lo, i després vaig portar una empresa que hi ficaven un plàstic determinat, que és el que jo vaig veure, que també mai s'havien fabricat caiacs amb aquest plàstic i d'aquesta manera. Què passa? Que al fer-lo ells, va ser molt fàcil iniciar un projecte empresarial, inclús a nivell d'autònom primer, tenia algú que ho fabricava, tu comercialitzaves i venies. Què passa? Que a mesura que es anava fent gran la cosa, que els números no eren el que havien de ser, com a quasi totes les empreses, havies de pujar el preu, havies de pujar la qualitat, i havíem arribat al final d'aquell camí a nivell qualitat. Havíem de canviar motllos i és quan ja la cosa es complicava i es feia gran. A més, sempre ha sigut amb autofinançament, i això, a més de fer-ho difícil pel fet dels diners, també són moltíssimes hores, vull dir, suplies moltes vegades diners per coneixements teus o per feina. Inclús un estiu me'n vaig anar a treballar per una empresa per aprendre a fer motllos de polièster. Vaig anar un estiu gratis i així vaig aprendre i em vaig poder fer els meus, no? Per dir-ho així. Vull dir que ha sigut un camí lent i amb moltes pedres. Fer alguna cosa industrial amb pocs diners és una salvatjada pràcticament. Però bueno, tampoc portava empresa, jo soc bomber de professió i hem anat fent, hem anat perfeccionant el producte moltíssim. És a dir, d'això sí que tenim la certesa que està molt, molt ben fet a nivell de disseny. Dubtàvem dels materials, que passaria, clar, com que portem 5 anys, ja sabem que també han reaccionat bé, els clients estan contents i, per tant, a seguir. Sempre que hi ha dificultats, després els resultats sempre tenen més mèrit, no? Es podria dir que és un caiac de butxaca, en aquest cas de motxilla, no? Sí. Parlem de les mides, del pes, perquè potser la gent li deu pensar, sí. Com és això? Sí, aviam, fer un caiac que ha d'anar amb una persona adulta per l'aigua, que sigui molt petit, és molt complicat. Avui dia al mercat hi ha alguna cosa que és inclús es plega i es queden amb unes motxilles petites. Però bueno, té moltíssims altres inconvenients de fer-lo doble, d'entrades d'aigua. És a dir, nosaltres pensem que aquest producte ratlla la perfecció pel que ha estat dissenyat. Però
ho dic perquè la caixa és gran, és a dir, el que portes a la motxilla són 1,37 per 36 per 59, és a dir, és pues, com una nevera petiteta, però era el mínim que podia fer doncs, que un adult pogués anar per l'aigua amb garanties. És a dir, és com el caiac mínim, per dir-ho d'alguna manera. No? D'aquí cap a dalt, el pots fer doble, el pots fer... Clar, com va per peces, després pots anar-lo ampliant, no? Correcte, correcte. I ficant accessoris, i veles, i motors... I... És molt complicat de muntar, o pot fer qualsevol persona? 28 segons. Ah. 28 segons, que és a dir, mig minut, que semblava una dada que està molt bé, és a dir, és la millor de qualsevol caiac muntable i que no fos de gran importància, però quan em vas amb grups de caiaquistes i te'n vas a l'aigua i arribes molt justet o tard, la veritat és que són coses importants. Et penses, ara està que el monti, no? Sí, n'hi ha alguns que al mercat n'hi ha alguns semblants que porten tornillos o porten coses i t'has d'estar doncs, pràcticament entre 20 minuts i mitja hora. Això ja et dic jo que és un hàndicap, sobretot quan tens la sang encesa, que la gent se'n va i té que vols entrar a l'aigua, no? I bueno, bé, està bé. De seguida es munta. Hem parlat del producte, però també sou empresa. En què consisteix? Oferiu venda, lloguer? No, no, només oferim venda, en principi. Si hi ha algú que vol fer lloguer, sempre hem ofert una part de cubicaiac amb un recobriment plàstic superior, perquè quan és algo de lloguer es maltracta molt més i és una altra rama. Ens ho havíem plantejat nosaltres mateixos, però de moment només els fem. Per a la gent de lloguer li pot interessar pel tema de la modularitat, perquè pot fer-los dobles o triples tenint el mateix material, no? Per dir-ho així. Ja ho hem parlat vegades i algú s'ha animat. De fet, hi ha gent que el lloguen. No molta, però hi ha gent que comença a llogar-lo. Han passat ja 6 anys en tota aquesta trajectòria, en tot aquest recorregut. Quines impressions recolliu dels clients? Teniu força... Boníssimes. De fet, amb tots aquests anys, no us enganyaria, han hagut moments de baixón. De fet, l'any passat mateix vam estar a punt de tirar la tovallola i ens el vam prendre una mica sabàtic. De fet, aquest any no hem fabricat res. Ara estem preparant unes modificacions de mollos. Sí, un rellançament. La veritat és que sí. I per què hem seguit? Per l'afan de què? Doncs perquè hem rebut un munt d'emails tot aquest estiu i, escolta, he entrat a la web i no veig on es pot comprar. No, és que no es pot comprar. O gent que directament enviava un email de, escolta, vull un doble amb la vela. O digue'm on es pot comprar el motor. I quanta gent i quantes grans empreses intenta vendre productes mal fets, però com que tenen molts recursos els acaben venent, per dir-ho així. I nosaltres al revés, estem allí quietets i un munt de gent intentant estirar-lo. Distribuïdors, s'han ficat en contacte recentment un distribuïdor d'Egipte, que el veig molt engrescat, doncs... Per tot això vam dir, escolta, hem de continuar. Hem de continuar i ja està. Molt bé. Doncs ara anem a llegir un dels consells que ens aporten des de l'àrea d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona, que diu, busca els indicadors per avaluar els resultats. És imprescindible parar-se a analitzar i mesurar quin impacte, repercussió i retorn ha tingut cada una de les accions que s'han dut a terme. Establir uns indicadors de gestió és una forma de tenir un control de les accions i una bona anàlisi per comprovar si s'estan complint els objectius proposats. Què en penses? Bueno, és la frase bonica de l'ensaio error. la veritat és que sí, en tots aquests anys ens hem equivocat en un munt de coses, com no podia ser d'altra manera, però ja hem acotat molt bé, és a dir, per un costat a nivell producció, clar, mai s'havia fet amb aquesta tecnologia un caiac, i ens ha costat molt aconseguir que el plàstic fos exactament aquell, que l'escuma que porta dins fos l'altra, que els mollos estiguin dissenyats d'una manera per no tenir entrebancs. Bueno, tot això ens ha costat suor. I ens havíem equivocat i part de les parades de projectes han sigut doncs, perquè al principi vam fer mollos de silicona que van ser un desastre, cosetes d'aquestes, però clar, arribat a aquest punt, això ho hem après. A nivell comercial, per sort, i algú diria, hòstia, doncs hauríeu de ser tots ja milionaris, no hem tingut mai problemes, és a dir, sempre hi ha hagut més demanda que oferta perquè no hem sigut capaços de fer-la. I bueno, el que dius tu, sí, a nivell clientela, ens envien emails i ens diuen, escolta, si veus un caiac pel Port de la Selva en cubicaiac, que és el meu, el primer, continua, està perfecte i va superbé. Vull dir que estan contents. Que era bàsicament la raó de tot això, no? Perquè si al cap d'uns anys veus que, no sé, les coses es trenquen, la gent diu, escolta, això no va ni tiros, no sé què, sí, millor deixar-ho, tampoc cal ficar-se. I és una mica al revés, tot i que del disseny sempre havíem estat convençuts, no? Què ha suposat per vosaltres guanyar aquest premi Emprèn en el 2013? Bueno, aquesta va ser l'arrencada. I la veritat... molt bones experiències a tots els sentits.
És a dir, el projecte ja s'havia estimulat per algun racó. Recordo que TV3 al principi inclús al programa Comarques vam sortir, després el programa Divendres, perquè ja havia captat l'ull de l'atenció de la gent. Però els premis doncs, van ser també una mica un aval empresarial. De dir, no és només un projecte bonic, graciós, no sé què, sinó que pot tirar endavant, que és escalable, que és una mica el que s'espera d'un negoci. No? Molt bé. Res a dir. Doncs sempre he estat molt content. I abans d'acabar, anem a conèixer ara un nou servei que ens ofereixen des de l'àrea d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona amb la seva responsable, l'Elisabet Jiménez. Si parlem de la maduració de projectes, en aquest cas us parlaríem de projectes d'acceleració empresarial que la Diputació va posar en marxa l'any 2018, les acceleradores Camp de Tarragona App i Ebre App, donant l'oportunitat així de projectes que portessin funcionant fins a 5 anys, doncs una sèrie de eines del seu abast com la formació, el networking, l'accés al finançament, etc., per treballar la seva competitivitat al mercat i oferir a fins a 20 empreses la possibilitat doncs, de participar en aquests programes i donar un ràpid impuls al seu funcionament. Doncs gràcies, Elisabet i Jacint. També moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Felicitats novament, que vagin molts encerts per sant d'abans. Quins serien els objectius i les properes passes? Bé, ara el que volem és a dir, amb els últims motllos que vam fer amb el polièster aquest, hi havia uns fallos perquè les parts més delicades, tot això ho hem fet a mà, sempre des de la mare fins als propis motllos. I això feia que la postproducció ens fes estar masses hores arreglant cosetes. Ara ens estan fent motllos metàl·lics, que representa que, és a dir, que tindrem una capacitat de producció amb qualitat suficient bona, com per tornar a obrir velles tecles i a tots els distribuïdors que s'han anat ficant en contacte amb nosaltres en aquests anys, que han sigut bastants, de dir, escolteu, ara sí. Perquè creiem que ara sí. Ara sí, som bé. I esperem no defraudar aquest cop. Molt bé, doncs Cubicaia, que esperem que tingui molt de recorregut per endavant. Moltes gràcies. I a vosaltres també moltes gràcies una vegada més per haver-nos acompanyat i ens acomiadem. Fins la propera.